La vida és una cursa de fons, un partit sense descans, un canvi d'estratègia constant, una suma de petites decisions que puntuen. Arrenca el partit i sortim a per totes amb energia, sense por. Riem, plorem, caiem i ens diuen, no ha estat res, caiem més i aprenem a caure. A tornar-nos a aixecar una vegada i una altra, juguem. Lluitem per guanyar i, algun dia, guanyem. Ens creiem millors, però ens adonem que sempre hi ha algú millor que nosaltres. Arriba el moment en què abaixem el cap i, quan l'aixequem, ja no som com abans. Comprenem que no estem sols o soles i entenem el sentit del compromís, el poder del treball en equip, el valor de l'esforç compartit, la grandesa de perseverar, el premi del sacrifici. El significat real de la frase «l'important és participar». Perquè a l'esport, com a la vida, no hi ha res més important que sortir i jugar. L'esport és molt més que esport. És una escola de vida. A Manresa, més de 30 entitats ho fan possible cada temporada. Escalfa, que surts!